Aitor Vallespí, podria Salut Pública prendre mesures a barriades adjacents que presenten ja incidències fins i tot superiors a l'àrea on tu et trobes? I ho han consultat a la Conselleria de Salut i ens confirmen que estan revisant les dades de totes les zones sanitàries de les Balears sense cap excepció. De moment no s'ha pres cap mesura i quan ho facin ho comunicaran oportunament. Recordem que segons els darrers informes de vigilància epidemiològica, l'àrea que comprèn el centre de salut d'Arquitecte de Benàssar supera lleugerament la ràtio de contagis de les quatre barriades de Palma que ara mateix estan aïllades. Tot i això, encara, com dèiem, no s'ha pres cap decisió sobre el que passarà a la barriada de la plaça de Toros i les zones adjacents. Pel que fa a les quatre barriades de Palma, que sí que estan aïllades en aquest moment, Salut diu que es prest per valorar aquestes primeres 48 hores d'aïllament, que encara no tenen dades per dir si ha anat bé o no, i tampoc no volen opinar sobre la quantitat d'agents policials que ha destinat l'Ajuntament de Palma per garantir que ningú entri a aquestes barriades i que tampoc ningú no en surti. Una xifra d'agents municipals que, per cert, els veïnats qualifiquen d'insuficient. Mentrestant, la vida continua en aquestes quatre barriades amb bastanta normalitat. Segon dia d'aïllament a quatre barriades de Palma i ja hi ha qui s'ofega a casa. Hace mucha calor en casa y salimos un ratito a tomar el fresco, pero bien. Dicen que hay mucho virus, pero no hay tanto por aquí, ¿me entiendes? No hay tanto virus. Alguns veïnats es queixen de l'estigmatització contra la gent humil. Ves Arquitecte Benàssar i veuràs com allà és durós i n'hi ha més infectats que aquí i no han passat res. Però hi ha altres residents que fan autocrítica. La gent aquí no va, cada qui va a su rollo y por eso estamos como estamos. En otro barrio la cosa no está igual. Estamos haciendo las cosas como toca, la mitad. Y por otra mitad, que se lo pasa por los cojones hablando claro, tenemos que pagar nosotros. Els negocis de les barriades afectades ja noten les conseqüències. Se ve menos gente, viene menos gente a echar gasolina, no tenemos tanto trabajo como antes. Viene menos gente que gente que tiene miedo. Los clientes fijos entienden las cosas, los respetan que no podemos trabajar la barra. La gente pasa menos rato dentro del bar, vienen, consumen y se van. Fora de càmera, alguns veïnats asseguren que han cridat la policia local perquè hi ha negocis que continuen oberts fins i tot passada la mitjanit. Els negocis tanquen i tots tancats. Quasi? Com vol dir quasi? Quasi tots. I els que no tanquen, què fan? Els que no tanquen viuen la seva vida. Expliquen que tenen vigilants a les cantonades que els avisen quan han de passar les patrulles. IB3 ha demanat a l'Ajuntament de Palma sobre les queixes veïnals, però el consistori no n'ha donat cap resposta.